Soc la Mame, visc a Bellavista des de fa quasi 20 anys. M'agrada molt aquest barri, penso que és un barri acollidor, té una mica de tot i la gent en general és de caràcter molt, molt amable. M'agrada molt llegir, m'agrada molt aprendre també idiomes. Jo també va decidir aprendre català i a més perquè com que visc aquí a Catalunya penso que és molt important entendre la televisió quan la poses, escoltar la ràdio, entendre la gent i també pues, demanar coses quan vas a la botiga en català.